L'any 91, un jutge va decidir encarregar als Mossos d'Esquadra la seva primera investigació judicial. Aquesta història va passar aquí. El 1 de setembre de 1991 es va produir en aquest edifici que hi ha darrere nostre, la presó de Batràs, la mort d'una interna. En aquell cas, el jutge de Barcelona va ordenar al cos de Mossos que investiguéssim el tràfic de drogues a l'interior del centre, com s'havia produït aquella mort. I d'aquest fet real, en Joan Miquel Capell i jo hem elaborat una novel·la on es parla d'aquells temps heroics, inicis de quan el cos de Mossos d'Esquadra començava a investigar fets com a policia judicial. En aquell moment la investigació s'encarrega a dues persones que actuen directament a les ordres del jutge, i és un instructor i un secretari de les diligències. Seran ells els que ho faran pràcticament tot, a diferència del que passa avui a la investigació d'un delicte de tràfic de drogues o d'un homicidi, on hi ha un grup molt nombrós de persones, on es fan reunions de treball al matí, on hi ha 20-30 persones que poden estar treballant. En aquell moment érem dos i tots dos sols, teníem que venir aquí a la presó, prendre les declaracions aquí, anar a parlar amb els metges forenses de com havia anat l'autòpsia, teníem que tornar aquí, teníem que anar a la fiscalia, érem nosaltres els que anaven seguint de tot el fil de com havia anat i com s'havia pogut arribar a la droga aquí. I també amb l'inconvenient de que no teníem les dades que avui es disposa, no teníem accés a les bases de dades d'antecedents, no teníem accés a les bases de dades del document nacional d'identitat i per tant la dificultat de la investigació era molt afegida. Quan de sobte un jutge decideix encarregar als Mossos d'Esquadra una investigació que fins aleshores havia fet el Cos Nacional de Policia. La sorpresa que això causa en els mateixos responsables de Mossos, però també la il·lusió que els hi fa ser considerats policia judicial. Calia posar-se a l'entorn i el que passava en aquells moments. En els finals dels 80, a principis dels 90, l'heroïna corria per Barcelona i teníem 3-4 morts pràcticament diaris. Sobtava llavors que dintre de la presó també no poguessin haver aquests frens per intentar-ho fer. Aquella heroïna, la que vàrem trobar, i que gràcies a l'ajuda dels que van participar a la investigació, d'alguna confident, de les internes, de les pròpies mares, vàrem poder veure que era una heroïna que provenia del Líban, una heroïna marrón, cristal·losa, amb molta pudor a vinagre, amb uns efectes molt dolents per les persones. És l'època en què, en algun lloc del Prat, els veïns s'aixequen contra aquells que van a comprar heroïna al barri de Sant Cosme. Vull dir que és un moment en què l'heroïna era importantíssima. D'aquella investigació vàrem trobar aquest grup que li deien les Mores, que des del Departament de Mares, a través de tallers, distribuïen tota la droga per la presó de Batràs i que probablement l'havien obtingut a la presó d'homes de Barcelona en un vis a vis. Fugint del que sempre ens han explicat les pel·lícules de Hollywood i que diem aquí no passen aquestes coses, en el fons hem estat escrivint una novel·la on dos policies són els únics que porten el cas i que van de porta en porta picant interrogant en els testimonis, cosa que no es fa mai avui dia, però en aquell moment es va fer, amb què hem de parlar de l'enfrontament d'alguna manera de dos cossos policials, que jo crec que va ser l'inici d'una policia judicial a tenir en compte a partir d'aleshores.